Vos hem de dir, abans de començar l'exprés, que els hem agrupat per temàtiques perquè ens han arribat molts. Alguns són propis i altres són de veïnes o veïns que se'ns han fet arribar a través del col·lectiu i, per tant, són uns quants i vos els passarem per escrit, per a que els tingueu més fàcils. Tenim un apartat de transparència i participació i hem estat revisant i, bueno, els agrairíem que siguin més actius en l'apartat de transparència perquè l'any 2020 no hi ha actualització econòmica, perquè hem vist, després tenim que s'haurien d'actualitzar les actes del Consell Escolar, que des del 16 de juliol de 2019 no hi ha actes noves penjades. Hem estat revisant el reglament del Pla Anual de Transparència i s'hauria d'haver començat ja la seva redacció i pense que no tenim notícies al respecte. Arran de la preparació de la moció dels sorts urbans, ja hem dit que el Consell Agrari Local estava parat. Segons l'article 6 d'aquest Consell, s'estipulava un règim de sessions que no s'està complint, pensem que era una vegada al trimestre. No s'ha publicat l'acte del Consell Social del dia 20 de novembre de 2019, així com la resta de plens s'hauria d'actualitzar les publicacions. El Consell Social ja fa molt temps que no està convocat, està parat, per tant, seria un prec en quant a la seva reactivació. I també això, que hem rebut a vegades queixes de que algunes coses que es presenten per registre de sol·licituds o queixes no es donen resposta. Aleshores, que ho revisen això com puguen. També tenim un apartat de neteja, jardins i benestar. Ens han demanat que es diguen que estiguen a la guai de les peticions del veïnat al voltant de la població de Gats, a la Corona i altres zones del poble, i que posen en marxa la moció aprovada en el darrer ple de la legislatura anterior sobre aquesta qüestió. També ens preguem que des de la regidoria s'intenta tindre els voltants dels contenidors més nets, sobretot a principi de setmana, com per exemple el carrer Comunitat Valenciana, que de forma reiterada presenta un estat molt roïn d'insalubritat. Preguem que s'avancen a instal·lar més papereres al llarg de la població. Estem parlant de mobiliari urbà, que també s'ha parlat moltes vegades. Preguem que es continuï fent un esforç de neteja en el nostre poble, com pugui ser la desinfecció dels carrers arruixant ja en la FIA, en lleixiu, perquè és una cosa que és efectiu i que també ajudaria a donar atenció o consciència en la població de que això no ha passat. Després, en quant al voltant de l'Avinguda de Sant Pere, ens han comentat que va dirigit a la jardineria, que revisen el sistema de rec, perquè sé que hi ha molts que estan trencats, part de la instal·lació que està trencada, així com la reposició de plantes en la tanca. I en quant a la barredora, sabem que és del magatzem municipal que està propet, però resulta que, òbviament, entenem que primer fas a la zona aquella de l'Avinguda Sant Pere, però es veu que sempre fa el mateix recorregut i ens han demanat que a les 5 del matí que estigui tocant o a les 6 del matí que comença, que molesta, que si podia alterar mínimament el recorregut per no passar sempre pels mateixos carrers sense abandonar la zona, òbviament, perquè és més eficient i això ho entenem. Però volíem traslladar-los el prec, que ens havien fet arribar algunes veïnes. Una apartat de cultura. Molta gent es queixa que no hi ha activitats, bàsicament, llevat de l'escola d'estiu, que bàsicament no troben activitats, que se passen l'estiu parats i, per tant, ens han demanat que, respectant sempre les mesures de seguretat sanitàries oportunes, a veure si es poden habilitar opcions d'oci o cultura, com poden ser cinemes d'estiu, concerts de perfil baix, tipus cantautor, algo molt tranquil, teatre, monòlegs, algo perquè dona la sensació per part d'alguna gent de la població que aquests temes estan un poc parats o abandonats. Preguem, en quant a cultura, és molt breu, que continuen informant-nos dels avanços que es puguen estar desenvolupant del tema dels informes de la façana de l'església. Després, en quant a igualtat, això, que revisen la documentació administrativa que genera l'Ajuntament perquè tingui en compte la diversitat sexual i de gènere i que s'incloga aquesta diversitat sexual i de gènere en la comunicació gràfica de la població del nostre Ajuntament. En esports, que intenten donar alternatives i solucions als equips, entitats i activitats esportives privades o associatives de la població per a que puguen realitzar
el més aviat possible de forma segura les seves activitats. Urbanisme, sol·licitar l'estudi o la instal·lació d'alguna bústia més en el municipi per facilitar aquesta qüestió. Nosaltres ja els diguem que passem allò que ens informa la població. Després, la rotonda situada al carrer Calvari, a l'altura del col·legi, té un reixat metàl·lic amb la perillositat que comporta per a ciclistes o conductors de motocicletes que puguen potser tindre un mal moment, una relliscada que puguen estampar-se contra aquesta estructura. Era per a que revisaren la perillositat i si cal canviar o no aquesta tanca de metall. Demanaríem fer un estudi en l'Avinguda d'Espanya sobre la necessitat o no d'instal·lació de bandes reductores de velocitat i en altres avingudes del poble, ja ho hem comentat també en alguna ocasió. També pensem que el PEMUS, que ara quan se puga, que tinguin el cel, deve començar a posar-lo en marxa, en el tema de mobilitat. Sí que en el creuament del carrer Martís en el carrer Pere Salvador seria bo ficar algun espí o algun panell de visió en aquest encreuament. En quant a drets d'infància, ja estem acabant, ja no queda res. Preguem que es tingui present sempre l'acord arribat al ple de preservar les imatges dels menors d'edat en xarxes socials i que estiguen portant-se a terme les correctes gestions amb els pares o tutors, mares, per a poder publicar aquestes imatges. I, per últim, el poliesportiu municipal està tancat i sense activitat, això ja ho sabem, i algunes persones del veïnat ens han transmès la seva preocupació perquè hi ha alguns joves del poble que voten la tanca per a jugar al frontó i després es banyen en la piscina. No es queixen d'aquesta qüestió, que aprofiten les instal·lacions municipals, ni tampoc del soroll del propi xoc, que allí es diverteixen, sinó que la seva preocupació gira al voltant de la seguretat d'aquests joves al botar les tanques, sobretot les de major altura, per si tinguin algun accident i s'obriguen al cap, bàsicament. Aleshores, la preocupació d'aquestes veïnes és això, de dir, escolta, pegar una miradeta o veure què passa ahir, sobretot per la seguretat d'aquestes persones, que ja dic, no estem a ni de soroll ni de que estiguen en les instal·lacions, però sí que n'hi ha algunes tanques molt altes.